La llegenda de Sant Jordi. Hi havia una vegada, en un regne molt llunyà, un drac malvat que tenia molta gana. S'ho volia menjar tot. Porcs, ovelles i gallinetes i també les ovelletes. Quan s'ho va haver menjat tot, el rei va fer un sorteig. Li va tocar la princesa i quan la van portar al drac va aparèixer un cavaller. El seu nom era Sant Jordi. Va lluitar contra aquell drac i amb un cop el va matar. De la sang en va aparèixer una rosa vermellosa. Sant Jordi la va acollir. Li va dar a la princesa. I així acaba la història.